que el que passa allà pugui accelerar moltes coses, segurament, i és el nostre paper, però clar, no hi ha cap mimetisme, no pot haver cap mimetisme, vull dir, sortim al carrer, la gent a Catalunya Nord no vibra avui per l'estat propi, és un fet. Coneixeu bé el panorama polític i la gent que tira endavant tots els diferents corrents polítics, que CDC, que és el partit més important de Catalunya, opti clarament per la independència. Això pot espantar la gent d'aquí al nord o no? No, no ho crec. Jo crec que la gent del nord sap perfectament dissociar allò que succeeix a la Catalunya autònoma i la resta, i que per tant el que segur que passarà és que tots aquests processos d'afirmació d'allò provoquen autoestima, segurament. Molts catalans del nord frustrats per moltes coses, no cal que ens estenguem aquí, segur que estaran molt contents que els catalans hi hagi un estat català, una nació catalana. No veig que pugui provocar cap tipus d'agressivitat, al contrari, jo crec que provocarà un autoorgull, i després aquí nosaltres tindrem el treball a explicar i a ser aquí presents per dir que si ho volem, si nosaltres ho volem, si ens en donem les forces, si en tenim les ganes, si volem anar endavant i no volem continuar sent aquest departament més pobre, aquesta regió més pobra de França, tenim altres oportunitats, i una de les oportunitats és treballar en el marc europeu, perquè estarem en un marc europeu, a la col·laboració amb aquesta Catalunya nova que existirà. Heu parlat ja de l'autoestima, que seria, pel que dieu, doncs, una de les conseqüències d'aquest procés cap a la independència, cap al sud. Justament és una de les preguntes que posem als invitats del dilluns aquí al Vaig i Vinc de Ràdio Arrels. Què pot canviar aquí al nord la independència al sud? Segur que canviarà l'autoestima o les mentalitats o el panorama polític. Què pot canviar? La primera cosa, que la gent no anaran més a menjar a Espanya. Com a gent a la Jonquera no podran dir vaig a Espanya. Això és una cosa immediata i absoluta. Dos, segurament, diguem-ne, és molt difícil avui en dia imaginar el que succeirà, però el que és segur és que la geopolítica canvia moltes coses d'ella mateixa. Només el simple fet que hi ha una altra cosa que hagi canviat canvia moltes coses, i una altra de les coses que canvia fonamentalment pels militants que nosaltres som nord-catalans és que nosaltres som aquells que porten el mateix esperit d'aquest estat, i el que segurament també pot canviar és que tot català d'aquí que ho desitgi podrà obtenir la nacionalitat catalana, és a dir, obtenir un passaport de l'estat català aquest que existirà. Això segur que sí. Els nord-catalans podran tenir passaport català? Bueno, i ara m'avanço molt, no conèixer la Constitució, que pugui tenir un futur estat català, però se suposa que si catalans que viuen a Mèxic poden tenir el passaport català, i que ser català ja no serà lligat, com és actualment, a ser resident a l'estat espanyol, és a dir, ser un espanyol que resideix a Catalunya. Però els catalans de Mèxic deuen tenir passaport perquè van néixer o perquè són de família nascuda al sud, no? Exactament. Jo suposo que aquest criteri, que era un criteri purament administratiu espanyol, deixarà de ser un criteri, i que un català del nord o un català de València o un català de l'Alguer o de la Franja perfectament, mentre no siguin en l'estat català, perfectament podran gaudir de la doble ciutadania, com és natural, i qui negaria a algú que es diu Pujol i que és de Rià, que pugui obtenir un passaport català? Em sembla, és una cosa impossible, i això també psicològicament també serà una cosa important. I els partits que defenseu la catalanitat, que sou més o menys catalanistes, doncs, ho tindreu més fàcil a la vostra política de cada dia, aquí al nord? Ho tenim ja més fàcil. Però amb una independència al sud, encara més? A la millor ho tindrem més difícil, qui ho sap, però en tot cas tindrem més conviccions i més força. Per què seria més difícil? Home, perquè suposo que els que veuen això amb els ulls també esdevindran més agressius. Hi haurà més anticatalanisme aquí al nord? Bueno, això és molt difícil que hi hagi anticatalanisme al nord, és molt difícil, molt difícil, d'una manera popular, entenem-nos. Que n'hi ha segur, però són fets aïllats i realment molt marginals. No crec que això sigui un fenomen possible. Ara, també depèn de com a tot aquest procés reaccionarà Europa. Si Europa reacciona amb normalitat democràtica, que accepta els canvis d'estats i de fronteres, bé, no hi hauria d'haver cap problema. Al contrari, jo crec que nosaltres tenim una facilitat
més important per col·laborar amb Catalunya, vull dir, les nostres institucions. Doncs els partits catalans tindrem més força, les institucions també. I què faran els partits que no són d'obediència catalana, que són francesos? Bon, jo crec que respecte a aquest tema, alguns d'ells, pel que em consta, ja saben quin pas s'hi dona. Vull dir, les evolucions de la dreta departamental ja van en aquest sentit. Jo crec que ja han percutat que hi haurà canvis molt importants a Catalunya i veuen amb bons ulls. Penseu que els elegits aquí a Catalunya Nord veuen a venir a la independència al sud? Els dirigents... S'ho plantegen seriosament? Els dirigents, sí. Jo crec que ja comencen a d'allò. En favor i en contra, vull dir, en els dos sentits. Bé, la dreta ho comença a veure i ho veu alguns molt, molt clarament. La dreta, l'esquerra, perdó, en té por i és aquí que entenem totes aquestes reculades que el Burquem, en tot cas verbals, per ara, aquestes reculades que va fent, perquè no li agrada... Tenen més parts de l'esquerra que els de la dreta? Sí, sobre aquest tema sí, perquè l'esquerra és molt més ideològica, no és que l'esquerra sigui més, o la dreta més d'allò, sinó que és molt més ideològica, molt més jacobina, d'una manera molt integrada, perdó, diguem-ne, racionalment i cartesianament. Això és cert, la dreta ho és molt menys, la dreta és més dispersa, i per tant, i a més, quan agafes tots els electes del llarg de la frontera, i des de Cervera fins a dalt de tot, tots viuen això cada dia, tots ho saben, perquè es veuen amb els alcaldes de l'altre costat per festes que fan, aquestes coses que fan per verificar si la borna s'ha desplaçat d'un metre o de dos o d'un centímetre, tenen contactes amb ells des de fa anys i van veient l'evolució que hi ha. Vull dir, doncs per resumir, la independència al sud només pot ser bona aquí al nord. Sí, excel·lent. Vull dir, avui en dia, quan nosaltres fem propaganda o quan nosaltres parlem de Catalunya, estem parlant d'una Catalunya que es troba a Espanya. Això és un handicap, aquí ningú vol ser espanyol, està clar. I una Catalunya demà diferent canvien moltes coses, des del punt de vista psicològic. I per tant és una bona cosa, efectivament. Jordi Vera, abans heu dit, dependrà també de quina és la reacció, quin és el paper que tingui Europa respecte a la independència del sud. Quin pot ser el posicionament d'Europa respecte a aquest procés cap a la independència? Jo crec que ho acceptaran amb normalitat, que no pot ser de cap altra manera, perquè seria increïble per una democràcia tan gran com l'europea que s'hagi acceptat sobre les runes del bloc de l'est el naixement de nou estats, fins i tot en processos no gaire democràtics també, vull dir, cal dir les coses com són, o no amb tradició democràtica, i que si democràticament territoris d'Europa Occidental, i Catalunya n'és un d'ells, demà fan un pas cap a l'estat lliure, jo crec que Europa només podrà que constatar-ho, i acabo dient, no puc imaginar ni un instant, carros de combat sortint de Saragossa o de València per anar a esclafar una possible independència de Catalunya. És una cosa impossible. Impossible. Aquest argument, doncs, segur que no es podrà utilitzar amb eficàcia. No. L'argument de la por, vull dir. No, en absolut. Jo crec que la societat catalana està desacomplexada. Sortosament aquestes pors que eren vives, dins l'esperit d'altres generacions han anat desaparesquent. La immensa majoria de catalans d'avui no havien nascut quan el franquisme existia, de la guerra ja no en parlo ni tan sols, per tant és una nova fornada de gent. Això és com dir a la gent d'Estònia o de Lituània o aquests països d'imaginar a les generacions d'ara el que havia sigut l'ocupació soviètica en els anys 40. No és una cosa possible. Mireu que, per un cas comparable, que no té res a veure amb la independència, però mireu, hi ha un cop d'estat al Malí, l'exèrcit dona un cop d'estat i el fet que la comunitat internacional que paga i que ajuda i que financia ha començat a emprenyar-los, aquesta junta militar s'està descomposant. Doncs és inimaginable que Europa Occidental, a qualsevol país d'Europa Occidental, un estat com l'espanyol, amb totes les seves mancances, però democràtic malgrat tot, un president d'un govern espanyol pugui prendre una decisió d'aquesta naturalesa. Jo crec que si entrem en una situació com aquesta, forçosament, com ha passat a altres llocs, es faran negociacions, com s'han fet a altres llocs, i la Unió Europea seran els àrbitres d'aquestes negociacions, com no pot ser d'una altra manera. En voleu posar data a la independència al sud? No, jo sóc contrari a aquestes coses. Aquesta dècada? Segurament, però aquestes coses és un problema a un moment donat d'oportunitat.
Pot passar qualsevol cosa. Nosaltres, el nostre partit avui està preparat per qualsevol cosa. Això és molt important. I som un partit de centralitat i som un partit que quan el moment arribarà, el que sigui, nosaltres prendrem la responsabilitat de ser al davant, perquè som el partit que ho pot fer, de ser davant de lo que sigui. I per tant no en tenim cap més por, no ens fa pànic, som optimistes i creiem que ens en sortirem.